Doncs ja ho heu vist, barris de pujades, baixades, moltes escales. I de Sant Crist al centre, concretament al carrer Guifré de Badalona, perquè l'Anna Rovira ha anat a la llibreria El Full, perquè recentment aquesta llibreria ha estat notícia en motiu del Premi Llibreter i hem dit, va, anem a veure l'Isidre Sala i ja que hi som, que ens recomani 3 lectures per a aquest estiu. El passat 2 de juliol es va atorgar el Premi Llibreter 2015 en un acte en què es va aprofitar per retre un homenatge, fer un reconeixement a tots aquells llibreters o aquelles llibreries que porten 35 anys d'història a les seves espatlles. A Badalona tenim un d'aquests llibreters, una d'aquestes llibreries que porta tots aquests anys d'història, és la llibreria El Full, que està al carrer Guifré, i ell és l'Isidre Sala. Isidre, molt bon dia. No estic al museu ni res. No, és viu, mireu, el toco i si el pessigo es queixa. Segur. Com va anar la cerimònia del Premi Llibreter? Bé, va anar bé. Jo volia dir una sèrie de coses, no em van deixar. O sigui, aquest gremi em va censurar una mica perquè hi havia Mascarell de Cultura i volia explicar-li que hi ha una sèrie de llibreries que no hi són allà per culpa d'una lluita que vam tenir amb una cooperativa, que al final vam guanyar, però que no ens van reportar res, els que havien tancat ja havien tancat. I volia explicar, fer un homenatge jo també a aquesta gent que no ha pogut, com jo, pagar les quotes del gremi i que ha pogut obrir les portes durant més de 35 anys. Però 35 anys es diuen molt de pressa, Isidre. és la meva vida, perquè 25 anys, vaig obrir 25 anys i ara en tinc 60, doncs aleshores és tota la meva vida. Ens ho has dit per presumir de l'estupendo que estàs, tot i tenir-ne 60. No, perquè els tinc, però és una vida que vaig triar jo i venia del món de la banca i vaig triar-la jo perfectament i aleshores m'ha omplert molt, la gent que he conegut és una cosa tan fantàstica, m'ha omplert tant que bé, que suposo que estic així perquè he tingut la meva, diguem, petita independència i treballat d'una altra manera que no... Però ha canviat molt, Isidre? Les persones no han canviat, la gent interessada no ha canviat, la gent especial no ha canviat, la gent que t'aporta coses no ha canviat. El que ha canviat potser són els formats. Ara els missatges són més ràpids, la gent jove potser no està acostumada ni al suport de paper, ni al suport de tenir una reflexió, ni el tenir una sèrie d'hàbits que aquests han variat, que van a una altra cultura, no sé exactament quina cultura serà, però que és diferent de quan jo vaig obrir als 25 anys, l'any 1980, vull dir que és molt diferent, sí, ha canviat molt en aquest sentit. Ara, hi ha gent que s'interessa per tot, que té curiositat, que està viva, i aquesta, afortunadament, encara hi és. I encara llegeix. I encara llegeix. I el coneixement, ara per ara, el més ampli és l'escrit, ara per ara, no sé, potser, però el més ampli, el que et fa tenir un criteri, el que et forma una personalitat, i senzillament el que et fa ser feliç, suposant que existeixi la felicitat, doncs per ara és la lectura. A mi el que m'interessa és tenir aquests apartaments que jo tinc a la llibreria i aleshores jo et diria, de cada departament hi ha uns llibres especials, jo diria, mira, aquest és un llibre que marca una història, aquest és un llibre i te'n trauria 2 o 3 de cada apartat. Però és que aquesta és l'essència de la teva feina. Exacte. Perquè anar a una prestatgeria on hi ha títols i portades de tota mena és molt fàcil, fins i tot ho pots trobar en un supermercat o en quioscos de pobles de platja. I només vendre el que es ven tampoc no m'interessa, tampoc. Sí que m'interessa perquè és una supervivència, però no només el que va controlat per un màrqueting i per la indústria, no, hi ha altres coses. I el que és descobrir, això és molt important, perquè a vegades obres una finestra a les persones i t'ho agraeixen però moltíssim. Ets una mica confessor també, Isidre, quan et ve algú i et diu mira, jo és que sóc una fan absoluta, sóc devota de la novel·la històrica, o jo sóc una lletra ferida i m'encanta la poesia, i tu et veus en cor de dir, val, perfecte, però prova això altre. Això passa? A vegades potser és l'experiència. Jo tinc la sort que
el que estic treballant, que després de treballar a mi m'agrada, o sigui, jo continuo llegint i això m'agrada molt. Aleshores, a més he conegut molta gent, aquí ha vingut en Tisner, ha vingut en Benet, ha vingut en Calders, ha vingut en Xirinacs, ha vingut... Tinc una amistat amb en Baixauli de Sueca. Sí, és que per això t'ho anava a dir. Hem començat Badalona. aquesta entrevista, aquest reportatge, parlant del Premi Llibreter. Un Premi Llibreter que tenim aquí, aquest és el 16è Premi Llibreter, el 2015, es diu Gegants de gel, i és un dels 3 llibres, perquè ja que veníem a una llibreria, jo li he dit a l'Isidre, va, fes-me una selecció de 3 llibres per aquest estiu, que diríem que és a punt de començar, no, que ja ha començat perquè la calor ens el va recomanar en Manuel Baixauli de Sueca, és un clar exponent dels països catalans. Amb aquest català de la forma valenciana, és un llibre molt imaginatiu, d'un personatges extrems amb un poble extrem de la Patagònia i on a l'estil de Shevald, així, que també hi ha alguna fotografia així, explica tota una sèrie de vivències que quan te l'emportes al càmping, doncs és el càmping de cada any, però és que ja no serà el càmping de cada any perquè estàs a la Patagònia. S'obrirà una finestra. Una finestra, estaràs en uns altres mons diferents. Això és sobre segur, és una aposta sobre segur. El Joan Carreras, el badaloní, diguem, adoptat... Porta tants anys aquí que jo crec que podem dir obertament que és de Badalona. Ha donat un salt bastant qualitatiu de la seva projecció com a escriptor, no? Aquest és un llibre també que comença al final, un senyor de 70 anys que va a un càmping nudista i comença a pensar, és un senyor que és un dentista, fer un repàs de la seva vida, on hi ha alguns personatges com la Teresa increïbles, no sé, és també una altra forma de viure la teva pròpia vida a través d'altres vides, no? I ja et dic una història està també molt ben escrita. Sí que és veritat, està molt ben escrit i és una història d'un home atrapat entre 2 amors, que això a vegades penses, estan donant voltes i sempre anem a petar allà mateix. I a més el lector pren al final, dius, a mi d'aquests 2 amors, aquest és el per mi, no siguis, posa't amb aquest, no siguis tonto i queda't amb aquest, perquè és aquest, no? Amb quin acabem, va? Aquest és una novel·la d'aquestes que et duren 2 nits, amb la calor que fa, 2 nits màxim, i és... La noia del tren, Una noia que després d'una separació cau amb un alcoholisme i ell fa un trajecte a Londres amb un tren i quan sempre hi ha un semàfor que es para i que veu una família, veu un xalet, una casa, una parella que a ell li sembla perfecta, idíl·lica, però que després es veurà que no és tan idíl·lica. La Paula Hawkins el que fa és canviar del teu personatge, de la teva ment, a un altre personatge. I aleshores, com de perspectiva. I passes d'un cos a un altre cos, amb el pensament d'un altre cos. De punt de vista. I aleshores, aquí és una miqueta una novel·la d'intriga que no la pots deixar. De fet, cada estiu ens passa això, que hi ha alguna novel·la d'aquestes per enganxar. Aquesta sí que és la típica de platja. Però que també, tot s'hi val. I tant que sí. Molt bé, doncs amb aquestes 3 propostes nosaltres marxem. Isidre, enhorabona per aquesta feinada feta. Gràcies. I a fer-ne 35 més potser és excessiu, perquè tothom té dret a descansar, però que almenys el full sí que els continuï. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu-siau.